Era un hipopòtam cagant-se a sobre d'un guepard o una cosa així. I vaig dir, hola, que boig! Llavors vaig veure que era ella. I em va fer raro. Clar, i abans... Xapa la ràdio número 140. Avui ens acompanya la Mireia Jordà. Com estem? Molt bé. Sí? Plaer estar aquí. Et veig preparada pel Q&A que hem fet. Preparadíssima, suposo. Vale? Jo li deia, avui hi ha moltes coses. Avui serà un podcast molt dens. Hi ha molt estímul, És dimarts? Dimarts. És dimarts. Jo vinc de la feina, tio. O sigui, jo no estic ready pel podcast, la veritat. És Però així. bueno, és igual. Comencem. Però som-hi, no crec que haguem d'introduir gaire la dinàmica de sempre, senyors. Comentarem coses de Twitter, que parlarem amb la Mireia, farem el Q&A, farem seccions, l'anècdota... Hem portat una anècdota a la Mireia. Mare de Déu, i quina anècdota, La pregunta de la caixa. La pregunta a la caixa... No ens oblidi. Això també ho fem ara. Això, sí. Sí. Hi ha massa contingut. Saps què és això? És allò de fer força. Sí. Ho vols fer ja i t'ho treus de sobre? Vinga. Això ho fan... Va, sempre. la primera. Em sembla bé. Així ja comencem. Tu, podríem fer-lo de la pissarra un altre cop. Vale, em sembla bé. Oh, mola. Vale, ens ho apuntem. Sí, a saco, Ah, no, espera, encara no. Com que posa l'edat, sempre passa. Què dius? No. No, sí, que posa l'age. Estan en newtons. Ara sí. Vale, Quilos. apreta a màxim, Pots cridar, si vols. Vale. Prou. Deixa ja. Vale, bueno. Bona. 25 amb 6. Vale, bé. Jo vaig fer 28. No. Amb aquest bracet. No tinc comparació. Sé que la Gina ha fet bastant menys, oi? Quan va fer? 21, oi? No recordo. I No la sé. meva mare té artrosis, per tant no pot fer-ho bé. Que sàpies que seràs la primera a la futura pissarra. Sí. I Ens hem de aquí ficar nosaltres. farem un rànquing, sí. Bueno, l'Àlex Xiner, que és un puto animal, va fer 62, diria. Clar, però d'anar al gimnàs, aquestes coses. Clar. Jo crec que vaig fer... Quan vaig fer? 54 amb vosaltres? 54 o així. O així, no? O 58, Quan no estàvem gravant aquí, que estàvem de peu. Quan ningú va mirar. Ja, vas fer sí. 58. Bueno, Aquí ja. feu distinció de gènere o no? No, ens barregem tots. Clar, és que venim de mediar els caps i allà no n'hi havia. Allà No hi havia gènere allà. No. També t'he de dir que allà hi havia també certes diferències, no moltes, perquè els caps... Els homes tenen el cap més gran. Sí, una mica. Va ser la nostra conclusió amb el nostre petit estudi de mercat de 30 persones. I ara crec que arribarem a la conclusió de que tenen més força de garre. Pot De ser. moment. Hi ha una conclusió difícil d'arribar. El cap Hem de fer un cuidado. estudi, Si primer. no és per l'estudi, no... Fem mètode inductiu. El cap cuidado, nosaltres. Cuidado amb els caps, Estàs dient cabezón. No, que ens hem tornat... Bueno, no sé, ens hem és tornat llarg pros, el cap. Pot ser, no ho sé, Pot però ens ser, hem tornat pot pros, ser. Estic. Per exemple, quants centímetres diries que fa de perímetre el cap del Mario? Bueno, no tinc ni idea. És un cap molt No, però estàndard. és molt difícil. És molt estàndard el És del molt- Mario, O sigui, jo sí sabria dir 45. No, Veus? No. Un cap com el del Mario No t'has passat fa 58. 58. Sí. 60, 60? el del Bento, i el meu 56. Duríssim. Així com per agafar Bueno, la crec que li està referència. pelant el que ens mereix al cap. No, No, O és sigui, és primera molt- pregunta però al has dit que el consultori. teu és més petit, Més de 56. És que no varia tant. Per això deia que cuidado lo dels caps. un art, No, Sí. no varia tant, t'ho prometo. I el meu, quan creus? Pues per allà, 56, 55 com a molt. Per ser una noia, crec que tens el cap gran. Ah, sí, Jo veure, també posa't de crec que perfil. tinc el... Ullo! Sí. Has ensenyat el perfil bo o què? No estem Ah, fent vale, body doncs. shaming, no? Per sort aquest és el bo. Ah, vale. Molt bé. Vosaltres teniu perfil bo i dolent. Jo no sé. Jo crec que Jo tinc sí. dos perfils dolents i ja està. És la meva esquerra. No hi ha més. Però no n'hi ha cap que t'agradi més. No m'importa. la veritat. No, és que no m'he parat mai a pensar-ho, la veritat. No. El teu millor que sigui aquest, perquè tu estàs tot el Clar, rato ensenyant el dret, tio. Jo em vaig ficar així per això. Perquè la meva part esquerra de la cara no l'heu vist mai. És Bueno, molt... ja- És com la lluna, està fosca. Sí. No la vulguis veure. Comencem amb el primer de tot, d'acord? No sé si saps qui és aquest home. No. Vale? Jo tampoc sé com es diu. Jo tampoc. Per mi és el del cabell del Manchester United, que és un seguidor del Manchester United que va començar a fer una sèrie el dia 1, com pots veure a l'esquerra, que deia que era cada dia que el Manchester United no guanyés 5 partits seguits, no es tallava el cabell. O sigui, fins que no guanyés 5 partits, no es tallava el cabell. Més fàcil dit així. Exacte. Sí. Tal qual. Bueno, porten 4 seguits i avui a les 9 de la nit juguen el 5è. Quants Vale. dies porta? 500? 493. 493 Avui dies. fa 4... Avui, però que el tio aquest, com avui és el partit, ha fet una promoció amb el Piqué, estan fent... El tio es veu que està gestionant per tallar-se el cabell al mig del camp del Sí o no? Manchester United. Té una bona melena, Sí. Creus Joder. que s'ha afeitat els collons, també, en aquest temps? Home, sí. O sigui, ha fet full body, no? Ha fet... Bueno, la perilla sí la porta. Té una melena curiosa, Sí. Mira com li ha crescut.
Però sí, gens llis, Però com no li cau, en plan... El té molt alt, molt jo rissat. crec que a mi em quedaria així. T'ho juro, tio. Tu, Clar, a mi em cauria, 100%. Jesucrist. Sí, tu Sí, series pot ser, Jesucristo pot ser. Superstar. 100%. t'he de dir que aquest home ara tenen el dubte, no saben si realment vol que guanyi avui el Manchester United per tallar-se el cabell, perquè és que té 20 milions de views per vídeo. Ja, t'anava a dir. De certa manera. Potser vol que empatin, Se li cau... No, o sigui, no. No vol que guanyi. Clar, perquè segur que no. quan guanyin se li acaba la fama, aquest tio. Sí. A no ser que faci un com... La barba. Loco. No, Però us en recordeu de l'argentí aquell que fotia una dominada per Angelo. cada dia? Sí. Un cop va acabar això, n'heu sapigut més o no? No. Sí. Sí? Després ha anat fent coses. Però no mola tant, ja. No. Molava quan era... òbviament. Tu l'havies vist, el de les dominades, o no? Tampoc. No mires gaire el mòbil? O... No consumeixo gaire contingut en general, aunque No. no ho sembli. No. No. Però perquè Quin no et mola? contingut mires? Només de muntanya. Només això està relacionat amb futbol, no? Sí, no, però això És la teva antítesis, pot ser. És el que tens més lluny de l'algoritme. No, bueno, el Barça el tinc a prop, però vale. és d'aquí, però sí, el futbol, i si ens anem a Manchester, res. Ja, Això ja. no apareix, no existeix. No, però és una història bastant curiosa, sobretot pel cabell que li ha quedat i la de seguidors que té aquest tio ara mateix. Quin contingut mires així en català? Sí, bueno, És que, clar, les meves xarxes a vegades s'han convertit en algo... Bueno, segueixes amb molta gent per compromís. Ah, sí? El truco és silenciar aquesta gent. Ja ho faig, No, també. el truc és el nostre. Moltes empreses per compromís. Ah, I, clar, a vegades... Però està bé, perquè així també em marco més... Jo què sé, no m'enganxo al TikTok, perquè el que em surt, com que són coses que segueixo o que... Són vídeos del Viena, i tu dius, quin puto pal. Ja està, ja hem perdut una possible promoció. Ja està, tio, no podem tenir un puto Viena, tio. Ja està. Allà, Ai, per jo soc culpa molt teva. fan del Estàs Viena, al tren. Sí, a mi m'encanta el Viena. Tota la vida. Estic al tren, em surt un vídeo de Casa Atmetller i ni de puta conya. Tu. Jo compro a Casa Valler, tio. Però que no mola mirar contingut de... Ah, no, vale. de Casa Sé que no sé Atmetller que no Tinc mola. bon i el preu, Viena. esclat. I el bon preu. Hòstia, aquí ja... Ui, marques. Però llavors... Jo només miraria vídeos de Xibeca. Això De fet, els és la fas tu. bona, És la bona. vale. I no tens cap compte. Clar, tu, la teva compte és la teva compte. La meva No tens compte, un altre exacte. que diguis, uah, perquè tens Bueno, compromisos per i tal. stalkejar. Ara m'estic ficant molt amb... Bueno, tinc un petit e-commerce, es diu Bon Dia Catalunya, Ojo. i allí només em segueixo a mi mateixa. Llavors, tot el que em surt sí que és recomanat a partir del que busco, i em surten moltes coses de muntanya, d'excursions, senderisme, i ara m'estic viciant més a entrar des d'allí que des de la meva compte personal. Clar, i l'e-commerce és el de la marca de roba que tens, Sí, no? De sí. tal. Bueno, marca. Sí, ens han fet alguna pregunta sobre això, Sí. Hi ha panoja o què? No creguis, No? perquè ho feia a la copisteria del barri, o sigui, Bueno. el marge és bastant... No passa res. Següent tema. Sí. Va. No sé si el coneixes, l'Oriol Jové, perquè ja que has dit que tens una mica a prop al Barça, et comentaré això. No tant. És un periodista, crec que, no sé si és de RAC1, ara no ho sé, Crec que sí. Vale. Que penja dades curioses sobre el Barça, que són, però unes fumades històriques, Vale. Posa una curiositat sobre els 3 golejadors del Barça d'ahir. Lewandowski, 37 anys i 171 dies. Lamine, 18 anys i 210 dies. Bernal, 18 anys i 258 dies. Lewandowski supera l'edat de Lamine i Bernal junts. 37 anys i 103 dies. I ara de qui diu que és la primera vegada en tota la història i qui tenia el rècord de que s'hi apropava més. Era Dani No ho Alves. entenc, no la supera sempre? No, Al revés, és molt sumant, difícil... Sumant que- les dues edats de Lamine i L'edat. de Bernal. Clar, són menys que el Lewandowski. Ah, vale. Clar, és una cosa molt curiosa Que estiguin marquin en el mateix... Ja, en ja, el ja. mateix partit, dos xavals que són més joves que un tercer que també marca, saps? I que Ah, no vale, marquin que és que... Perquè Vale, van marcar a sobre. Vale, que són jugadors que han marcat en el mateix partit. Clar. Sí, en aquest, Vale. en aquest dissabte. Aquest dissabte van marcar els 3. I sumen menys edat que la que té Lewandowski ara mateix. Que això és una passada. És una edat... Aquest tio troba dates, Però dades... Això és molt friqui. Sí, No, molt, hi ha, molt hi ha exagerat. més friquis, Ho Hi ha vam més parlar l'altre friquis. dia, que aquest tio deu estar en un Jo el vaig sòtano. conèixer fa res, aquest tio. Sí, Fot jo molta també. El vas gràcia. conèixer? No, per Twitter. Ah. El Bento el va portar aquí. Jo està dormint i li ve això El robant tio, el cap. no, el tio té dades rotllo... Però perquè aquests tios paguen un programa de dades i Segur. poden mirar això. Diu, Pau Covarsí es converteix en el primer jugador que juga contra un equip que té les mateixes lletres que el seu nom, que és 3, contra l'Elx. Elx, Pau. I dius, hòstia, tio, estàs com un llum, Pau, perquè, vamos, trobar aquesta dada és d'estar com un llum. Molt fan Crec d'aquest tio. que Mireia Jordà és la primera convidada de Xapa a la ràdio que té les inicials de nom i cognom igual a un jugador de bàsquet, Michael Jordan. Oh!
Per favor. Sí. Mario Datos. Jo crec que te'n puc trobar algun més segurament, Ja ho Pensa, veurem. L'acabo de pensar, he dit, hòstia. tenim un total de segurament 80 o 85 convidats al programa. Vale, farem un repasso. La setmana que ve ho confirmem. Vale. Em sembla Seria bé. molt guapo Em sembla començar a bé. fer estadístiques del Hi ha molts jugadors de bàsquet, del podcast. Ja, això també és veritat. Crec que aquí t'has tirat un triple. No, però que bueno. Michael Jordan sí, jo crec. Ah, que Però Michael algun altre Jordan jugador de sí. bàsquet segur que no. Segurament no. Segur que no. Següent. Espera, anem alternant. primer una Jo aniria Consultori, fent... també. Sí, perquè si no, ara si la portem tot a futbol, la És massa Mireia contingut. dirà ara què és aquesta polla. Xerreu. Mireia, pregunten... A veure. Ara, jo et canvio una miqueta la pregunta que han fet. De la travessa, Sí? tu creus que l'aguantaries chill? Que ho podries fer? La pregunta era si t'apuntaries. No sé com funciona Saps que no això. he mirat mai ni un capítol de Travessa. Jo tampoc. Jo tampoc. Jo, sí? pues, no. Però jo pensava que ella sí, tio. Tu hauries de mirar-te De algú, què va? tio. És el teu target. Sempre m'ho diuen. T'hauries de mirar el programa, apunta't al programa. Pues surt la Laura Escanes tota l'estona. saps? I no et faria gràcia? Ma germana diu que és molt dur, perquè algun cop ho hem comentat a casa Sí. que no ho aguantaria. No. Sí, jo sóc molt dominguera, Mirar-la o fer-la? Ni de conya. Vale. Ni de conya. Passa una segona No, però, pregunta. em pensava- però tu fas moltes excursions. Sí, Però... Hi havia una pregunta que era... Li preguntaven per muntanya preferida, no? Sí, clar, aquí han anat molt a l'específic. A veure, d'aquí que la trobi, tio. Bueno, Perquè t'han fet moltes preguntes. sí. A veure. Bueno, si no, anem fent això i jo vaig buscar la segona. No. Aquesta no ha cuajat. No. Pillen una altra perquè si no... no A veure. bé. Però qualsevol. Vale, qualsevol. Mira, ruta per la muntanya com a primera cita amb una noia que estic coneixent o és massa ràpid? Jo m'ho vaig la pregunta és per plantejar un tots, cop. Bueno, respon tu, que ets experta. A mi m'ho han proposat algun cop i per mi és un no. Que els deuen haver pensat, bueno, segur que, no, Jo segur m'ho que vaig li mola, plantejar, tal. Però són moltes hores a soles amb una persona que no coneixes. Ja. No. I a tu et mola la muntanya. Imagina't si a la noia no li mola la muntanya. Jo què sé. Clar, ja és arriscat preguntar-li perquè és això, potser ni li mola. I per què no? Tens alguna... No tinc cap mala experiència, si ho dius per això, però no sé. Un cafè de primeres, em sembla... A un bar xino. Per exemple, és la bona. És la bona. No, No, aquí era la teva, no? Era la meva teoria. sí. A no ser que ja tinguis un input previ. Que jo sóc molt de... Quan començo amb algú, un viatge cau ràpid, Jo Sí. no m'ho penso gaire. Però una ruta de primera cita... Prefereixes que caigui un viatge abans que una ruta? Cuidado. A veure, no, primera ruta, Ah, però vale. no de primera cita. Primera, cafè cutre i segona, Exacte. viatge a Tulum. Muntanya Ja està. Viatge a sí, Tulum. la amb bona. un cafè ja n'hi ha Contrastos. prou, depèn de com. Pues mira, per veure com... No? A mi O em què? sembla De correcte, filtre? A mi em sembla correcte. Tu quan vas trigar a fer el primer viatge? Amb la teva parenta. A veure, és fàcil de pensar-ho. No sé, sí. Quin va ser el primer? 5-6 mesos, segurament. No, que va. El mes i mig va passar tot l'estiu a casa meva a la fosca. No compta com a viatge. jo igualment, París, jo m'esperava algo Va així, ser mig any, no? París sí, doncs mig any. jo m'esperava algo així, rotllo, un mes, a fer alguna amb semicontinuïtat. No? Què? Rotllo, pues anar-te'n un parell de dies a algun lloc, saps? Perquè també m'ha passat d'estar coneixent una noia un mes i al mes dir, no me gusta. Saps? Sí. Però és millor si... Te'n pots adonar més abans si vas, fas- no? Si no t'agrada, que no t'agradi ràpid. No? clar, li vas a buscar els errors. No? El pobre tio que he preguntat, no, a la muntanya jo crec que és bastant mala idea. Jo també ho pensava de petit. Jo m'ho Jo vaig ho vaig plantejar. proposar fins i tot d'anar al gym. Com a Encara primera pitjor, cita, anar a fer esport al gym. Rellonar els dos així i A tal. veure, pot ser un híbrid de... Anem a caminar a la carretera de les Aigües, si ets d'aquí a Barcelona, per exemple. Clar, oe, No? ni tan mal. Cuidado. Tampoc és fer esport A aquí Barcelona, fort. Bé. a Sabadell, si anem a passejar pel Ripoll... Per la trobem la allà. ruta del colesterol, que dona mata de pera anar, això és Tu, supercutre. tinc un problema. És que com he agafat l'escup de crema catalana, m'olora tot el rato la mà, crema catalana. És una passada. O sigui, estava olorant ara i no... Està sent molt raro. Cola la promo per aquí. No. Ha sigut molt raro. Hi ha una persona que et diu que com descriuries Tarragona i la seva gent. A veure, és que jo li tinc una mica d'amor-odi a Tarragona. Odi? Per què? Jo vaig venir a Barcelona escapant de Tarragona. Hòstia, ojo que ens van fotre caldo l'altre dia parlant de comarques. Ho parlarem. O sigui, jo sempre defensaré Tarragona, és la meva ciutat i allí... Res. Què està passant? Bé, ojo, que potser No passa acaba res, alguna res, xavales. Perdó. No, d'allí són els meus amics i sempre que puc hi baixo, no? Però crec que té lo dolent d'una ciutat i lo dolent d'un poble. És com que tots ens coneixem a tots, tothom sap la vida de l'altre, tothom va als mateixos llocs... Això és Sabadell, eh?
O sigui, està escrivint Sabadell, és el mateix. A mi m'agrada això, Però perquè té el bo d'una ciutat i el bo d'un poble. Clar. També, si mires pel costat positiu, però no sé, la gent també és una mica més tancada, en general. Tarragona? Sí, no sé. Bueno, com que deu haver-hi, és que imaginant-m'ho, com això de Sabadell, lo de tota la vida, de Tarragona, de sempre, com Sí, una d'allò molt... Depèn d'on tu t'hagis fotut. Jo perquè he estat fotut a tots els merders, llavors, clar, la Tothom meva idea s'entera és de tot. molt de poble, de Tarragona, dels instis típics als que va tothom, quedada a les 6 a la Rambla, tots al mateix lloc, bueno, aquestes coses. Sí. És Sabadell pura. Sí, Però Sabadell és més gran, Sí, crec que Bastant sí. més gran. Però el que descriu, bueno, com a mínim el nostre cercle sempre ha Però sigut... jo crec que allà és més exagerat. No, sí, pot ser. Perquè Sabadell té 220.000 habitants. Ja. Clar, a Tarragona són tants. Tarragona que té 70. No, 100 i pico. Ojo, Sí. Però s'hi viu molt bé, s'hi viu súper... És molt tranquil·la. I tens allà muntanya, tens la platja... Tornaries a viure allà? Sí, jo a Barcelona no vull viure. Jo tampoc, Per mi Barcelona és una No m'ho ha etapa. preguntat ningú, però... però jo tampoc. Per què no, a Barna? No sé, el ritme de vida és un altre. I a Tarragona... És que es viu molt bé, de debò. O sigui, a mi m'encanta Tarragona. El que he dit de la part de més d'odi potser és pels ambients i per l'edat tonta aquesta d'ara mateix. O sigui, jo, per exemple, tot el que és xarxes allí no està tan ben vist. O sigui, a mi s'arrenyen quan era més petita i feia contingut. Llavors, bueno, és aquest bucle de crios, per dir-ho així. Però que va, s'hi viu superbé i és un lloc de Déu, en aquest sentit. Clar. Clar, jo, això, la gent que ha vingut, perquè tu què fa que estàs a Barna? Un any i mig o així has dit. Sí. Clar, trobes a faltar els teus amics d'allà? Vas quedar finde? Sí. No, jo... No, Dies. No vaig quedar finde, però per culpa de la Renfe. Us ho Quin bon prometo, moment. us ho prometo, és un mal de cap. Baixaria molt més si el tren funcionés bé, però és que sento que perdo... Tot el dia. Sí, t'ho prometo, em posa de molt mala Que hòstia. no ho saps, o perds tot el dia o tardes 2 hores. Sí, No? però és que em Aquí posa és- molt mal humor igual, perquè encara que no perdi 2 hores, podem estar tot el viatge sentada al terra com una colilla i arribo marejada amb ganes de morir. Bueno, ha sonat una mica exagerat. Típica ara- experiència amb Renfe. Ara li està Ningú caient et tot a jutjarà per Renfe. això. Des de que hi ha hagut tot això, que em sembla bé, però és com que ara ja li ha caigut de tot. I ara hi ha O sigui, una no- vaga de treballadors, crec. Sí, vaga Veia, de trens, veia per la tele i dic, uah, que he aprofitat tot Déu per dir, a tomar por culo, que canvia alguna cosa, tio. Que està bé, Algú ha vull de dir que no. canviar. Sí, És Va però- molt malament. tio. És molt I comparat fort. amb ferrocarrils, que va molt bé. Sí. Però que dic, no només és per lo que ha passat, saps què vull dir? Que això al final són accidents i mira. Ja. Però, bueno, i mira, que tampoc vull que tal. Però que aquí ja s'ha aprofitat i vinga. I és que els fotran a caldo, però sé Però mal. porta molts anys. Sí, no, és una barbaritat. Jo és una des de barbaritat. sempre... He dit que des de sempre sé que hi ha retards i coses. Jo tinc la sort que no l'he hagut d'agafar gairebé mai. Jo també. Només És una mig any. sort. A Sabadell Sí. tenim les dues, tenim ferrocarrils i Renfe, i sempre fem tot el que podem per anar amb ferrocarrils. Sí. Jo, com aquí només tinc ferrocarrils, pues, Pues ja està. Clar. És així. Regala. és així. Següent cosa, anem a mirar següent Següent cosa. notícia, xaval. Vale, aquesta em va fer molta gràcia, És una passada. Un home de 24 anys va arribar a urgències de l'Hospital de Toulouse amb forts dolors. Els metges van descobrir un projectil d'artilleria de la Primera Guerra Mundial d'uns 20 centímetres de llarg a dins del seu recte. La munició va resultar que estava activa i sense explotar, i que segons informen mitjans de comunicació francesos i el Daily Mail, segons degut al risc de detonació, el personal el van haver de desallotjar i la zona pues, va ser protegida. Van trucar uns experts de desactivacions de bombes i bombers i van liar un pitoste bestial, i els especialistes van considerar que la carcassa finalment era segura i la van retirar durant la cirurgia. Total, que ara l'home aquest es troba interrogat per la policia, tindrà judicis, coses d'aquestes, evidentment, però amb quina cara et fots tu a un hospital d'urgències i li dius, escolta, que mira, que m'he fotut un projectil al cul, vale? I m'agrada que se m'ha quedat encallat, perquè me l'he fotut tan endins que se m'ha quedat encallat endins. Jo torno a tenir la mateixa pregunta de la setmana passada. Com us surten aquestes coses a Twitter, tio? Dic, jo no m'entero de lo que passa, però això menys. Què Un collons, projectil tio? de 20 centímetres al 20 cul. centímetres són això, més o menys. De dit petit a dit... I abans de presentar-me me les apanyo per treure'm això. 100%. Sí, tires cap avall, fas així. Jo No sé com estava es pensant... gestiona, ni ho vull saber, però... Es veu gordote, Sí, no. Clar, jo estava pensant
què diria jo si hagués de defensar-me de per què tinc un projectil així al cul, però crec que mai em passarà. Clar, no, exacte. Confio Rotllo, que no, m'he caigut. No m'hi trobaré. Sí, sí. Ja, però, Però hosti, la gent ho diu això, normalment, lo de m'he caigut a sobre. Sí, home. la gent d'urgències pobres han de veure unes coses. Les barbaritats. Home, Vaig parlar amb algú, no sé si era un amic nostre que estava a urgències, o algú m'ho ha explicat, que passa de gent que té coses al cul. Sí. Però allò, això no és normal. Però Bueno. un pepino o un, O sigui, que arriba... o un boli Sí, sí. o un llapis o coses d'aquest estil i diuen m'he caigut a sobre. No... Sempre diuen el mateix. Al final cadascú És lo que que faci sí. el que Sí, sí. d'allò, però, bueno, clar, si tu ets un... Jo, anar de cara, Sí. mira, escolta, que estava... No, i més, i més si tens una bomba al cul. M'estava passant molt bé. És que el d'urgències tampoc... És que se li pela. Un home de 24 anys ha d'arribar i dir-li aquesta barbaritat, eh? Tinc un missil Escolta, actiu. Actiu. Però és que a més, quan arriba, el dolent és que deu arribar ja tant tieso que no pots fer ni conya amb ell. Però li faria una miqueta de conya, No, eh? què Que on del pal, conya? què? Tu vas passar bomba, eh? Però Saps? què El conya? que així, i el tio així amb una bomba al Però cul. tu saps el que et cagues, tio? Que estava actiu, el projectil. No, no, sí, Però sí. ell ho sabia. No, clar que no ho No, sabia. segur que A veure, però jo crec que algú es deuria imaginar, no? Quan s'està fotent un projectil. Ja, però Home, potser no però- està actiu. Perquè no es va fotre. El puntillo del morbo vés a saber d'on venia. Ja, Va voler un no sé. projectil. És el típic que tens a casa el teu avi, la pistola aquesta, comença a fer el tonto, típic. però en comptes Aquí no d'una li ha pistola passat. és Aquí no un li ha missilaco passat. tremendo. Tu, Però el veig supergordo, eh? Si això, per encallar-se, és que se l'ha fotut molt endins, el pavo. Perquè és molt llarg, això, eh? No, no, en sèrio. Sí, Clar, però sí que joder. no deu tenir fàcil d'agafar i per això se li ha perdut. No, no, clar, és que aquest és el tema, eh? Perquè si fos més ergonòmic no li hauria passat això. Clar. No li va donar la mà, no? Pues, molt bé. Hòstia. Teniu alguna altra pregunta o voleu que passi el següent? Fot la següent, fot la següent. Aquesta ha estat bé. Següent. Elon Musk tirant-li hate a Pedro Sánchez aquesta última setmana. Això és del 3 de febrer, és que estem gravant un dia 10. No havíem arribat. Bàsicament, era la notícia aquesta, que Pedro Sánchez deia que legalitzaria a 500.000 immigrants o no sé quants eren ara finalment. I també l'altra notícia que va sortir gairebé seguida, que no permetria que els menors de 16 anys tinguessin accés a les xarxes socials. Elon Musk, propietari d'una xarxa social, s'ha cagat en tot i li va dir Dirty Sánchez is a tyrant and a traitor to the people of Spain. I bàsicament un emoji d'una... D'una caca. Sí, bàsicament. Està com una xota, aquest Elon Musk. Primer de tot. Segon. Li pela tot. Sí, això sé. També et dic, a veure, prohibir-ho pels xavals de 16 jo també ho trobo bastant fort, Menors de 16, diria. Bon, menors. Jo també ho trobo fort. Sí. Ei, el tio ha dit Dirty Sánchez. Ja, Em fa gràcia. és com... No, sí que li No pela. em Aquest sembla tio... malament a mi. Prohibir-les. Amb menys de 16 Prohibir-les. ets un moc, tio. Jo, en tot cas, veig la regulació dels pares, que puguin tenir una compte regulada pels pares, per T'he de dir exemple. que hi havia molt... No sé per què t'ho dic a tu. Hi havia molt jaleo a principis de l'ESO amb coses d'Instagram i... Aquí, i ara m'imagino que deu ser encara més totxo. Exacte. Clar. Jo veig que molta gent utilitza Ja. l'argument de jo he crescut amb el mòbil i no m'ha passat res. I és com, no crec que estigui el mateix ara que fa 8-9 anys. Ja. Però bueno, igualment, restringir més que prohibir. És que quan prohibeixes alguna cosa també ho fas més atractiu. Però- Jo anava a dir, Estàs el de jugant, Però ho prohibir-ho... prohibeixes amb nens de 15 anys. Són molt petits. Que amb 15 Amb 16 ja el poden fer servir, que encara són idiotes. Amb 16... No, perquè amb 16 ja poden. Ja, però amb Ja, 16... però amb 15 i mig... Amb 15 ets un Amb 15 i mig puto tu moc. estàs a una Un discoteca, momentet, que jo eh? vaig entrar al batxillerat amb 15. Com? Clar. Ah, bueno, clar, perquè... Sí, Saps sí, què vull dir? Sí, perquè és de estaria- desembre. No haver nascut al desembre, tio. Ja, però vull dir, estaria fent primer de batxillerat i sense xarxes socials. Estudiaries més, tio, t'aniria Però no millor. cal que siguin totes, no poder. Les que són de xatejar, jo les deixaria, crec que Ja, bueno, formen però part això de no és el que- l'essència. això no és el Ja, que- ja. Clar. Bueno, aquí Clar, què a entra? WhatsApp Un és tic- xarxes socials, sí, no? Sí, un Sí. TikTok apurant sí que me'l petaria. Sí. És el pitjor. Ja. És que Clar. és la pitjor. És que jo crec que entre el TikTok amb tan joves i tot això i el xat GPT que tenen ja des de petits, sortiran supertontos. No, jo crec que o sortiran Seran supertontos, supertontos, serà i molt algun exagerat. serà una passada. I entre això i que els pares molts cops els estan sobreprotegint i tal, la majoria seran tontíssims. Les properes generacions, Sí, és com que tinc un debat intern amb això, jo. O sobre sigui, el col·le, cada cop els estan fent més lo d'anar per projectes, Que no pots no li repetir, pots dir que no al em sembla nen, fatal que no puguin repetir no curs. pots repetir. No poden repetir curs? No poden repetir curs. Era l'únic que et feia por com a nen. La meva cosina m'explica unes barbaritats a l'ESO. No fan res, els hi suda tot. No tenen
cap mena de Ni a càstig. l'ESO, pots repetir? La meva germana és professora i han fotut ara molta política de que no li pots dir que no al nen, no el pots renyar, no el pots fer fora. I ta germana què Ja. opina, això? Està molt en contra. O sigui que hi ha molts Més pocs germà. límits, Mira no? que ta germana, en principi, pensaries que podria dir que estaria d'acord. I, joder... Exacte. Que, però jo també ho veig com... O sigui, que estic d'acord... Han fet això per poder llavors dir amb números de que no hi ha, com es diu, abandono escolar. Perquè l'abandono escolar ha caigut en picat. Bueno, clar. Ja. L'únic Si no que suspens... es regalen l'ESO i... Sí, a mi em va semblar malament quan fa com 6 o 7 anys van canviar el suficient per assolit. Ara és tot assolit i no assolit. Sí, no? Fins al batxi. No hi ha excel·lents. Crec que l'ESO, no? Hòsties. És com un xiste, en veritat. Home, per favor. Allà no hi ha i ara- sufis sí, ni i res, si- no hi ha B, no hi ha un notable. A mi vols l'ESO fotre ja em fora? posen la nota, ja em fotien. Però és que després aquesta gent arribarà a la feina o a la vida adulta i se fotrà una hòstia. O, Però una hòstia. o hi haurà un de cada classe que serà un puto animal, perquè haurà entès com va la intel·ligència artificial a saco des de petit. Algun criptòmero. Ja t'ho dic, serà És que un això és el que jo animal. anava a dir, ara que ara hem La vida tocat... real és molt dura, eh? La vida adulta, bueno, molt dura, ja m'entens. Sí, sí. I Aquí, que estan- xavals de 24 anys dient... I que a sobre que No, tampoc però- estem tenint una vida dura, m'atreveixo a dir nosaltres, no, imagina't, saps? que no. Però jo, aquí ara hem parlat de moltes coses, però que jo hi ha un punt que estic d'acord, però també n'hi ha un altre que em sona aquest tipus de discurs una mica al... Jo vaig fer informàtica al col·le, amb tu, Sí. que havíem d'escriure les coses a mà, o havíem d'escriure un Word, paraula per paraula, Va ser una assignatura amb una professora molt dolenta. i però molts anys. Molts anys. Molts anys. Sí. Que era rotllo, hòstia, no t'adaptes a les noves tecnologies vull dir, i no em servia de res. Efectivament, no m'ha servit de res. No, el típic també no... Llavors em sona una mica aquest discurs, és que vull dir... O sigui, potser és millor lo típic, que és una mica molt flying free, de ensenya-li com utilitzar-ho, saps què vull dir? Com lo de la IA. Jo tampoc estic d'acord que els profes diguin, no val IA. Bueno, hòstia, quan tinguin a la feina també en tindran. Jo la faig servir, Han saps? d'aprendre a utilitzar-la. Clar, però llavors si comences a prohibir-ho tot, però han llavors d'aprendre a frenes una redactar. mica És que és el el... tema, La profe de català com collons fa que per la teva redacció de... Ho no fan, sé què, ho fan allà. Pues, allà in situ, No, però aquí és on ha de Exàmens sortir la orals. bona I el profe. conte de Sant Jordi? El conte de Sant Jordi o el foten allà o... En diferents treballs. classes, perquè, joder... Però això ja és, aquí ja surt, això ha de sortir de la professora, del professorat, saps? Tècniques per intentar ensenyar això s'han d'actualitzar, és una putada, tenen molta feina i tal i qual, i això és veritat, eh? Però clar, tu tampoc t'has de pensar la solució. Bueno, El que ells s'ha són acabat ara especialistes. Són els deures, tio. Què dius? No. Amb No ell? poden fotre deures. Per? Perquè Ja, ho foten home. amb ChatGPT. Bueno, clar. I què foten, llavors? Ho fots allà? I a casa? Buah. Res. Sí, sí, però després deuen Perquè si arribar... els hi fots deures, ho foten amb ChatGPT. Quina infància més guapa, no? Mola. Però Clar, Però aprendran una merda. Jo, Exacte, és el que dic, que jo prenia les sortiran taules aquí, molt així, tontos. També et dic que arriba l'examen i el de típic de procediment els hi compta zero, segur. No? No se'n recordava Pues mates. exàmens- Si fots el sí, sí. resultat, el procediment era aquí, Tu, pues, d'on exàmens estar els orals, xavales. ja està, també. Amb algunes Clar, coses. també. Les taules Clar. de multiplicar, aprèn-te-les i el següent dia me les dius orals. És el que han de fer ara. Però és que va molt més ràpid tot el que surt de noves tecnologies d'IA que el que tarden a He adaptar. vist el vídeo del progrés de la IA del Will Smith menjant Oh, jo també. espaguetis. Fa molta por a mi, això. Que això, és veritat, jo això també no el l'he vaig vist. guardar. Que va començar amb el 2023, que es menjava fins i tot la forquilla, Sí. i ara va tenir una conversa amb un pavo, rotllo. Com si fos una peli, super ben Com si fos gravat. Una peli És molt dient, boig. Sembla de veritat, ja. Dient, aquest Sí, guió sí. també està fet amb la IA no sé què, tal, i... El què, en 3 anys? Bueno, i no us surten un munt de creadors de contingut d'IA. Sí. Sí. Això ja Sí, sí, ho però hem dit algun cop. Està ple de noies, d'OnlyFans. sobretot d'OnlyFans. Sí. Bueno, hi ha empreses que fan això. Ja. I he pensat algun dia de fer una secció de portar què és real i què és IA. Oh, Ho hagués pogut portar avui, de fet. porta-la un dia. És molt bona. I jo encara identifico alguna, Tu, però que estic en aquest punt d'alguna. Però a mi a vegades inclús m'està passant al revés. Sí, Que veig sí, coses és que- IA i no ho és. i M'ha passat, també. Ho ha fet un dissenyador gràfic ahir amb els seus collons. No, però a mi el que em molesta és quan és un vídeo, per exemple, divertit, i després veig que és IA. Saps? Rotllo, Ja. algú fotent-se una hòstia terrible i... Buah. Ja. Jo vaig veure l'altre dia un que era... Bueno, era un hipopòtam cagant-se a sobre d'un guepard o una cosa així. I vaig dir, Que que boig! concret. I llavors vaig veure que era IA. I em va fer ràbia. Clar, i abans quan s'exportaven els vídeos que posava allò de Sora o no sé què, ja sabies Però que era... vaig Però hi trigar. ha alguns que no, eh? Fins que no vaig veure comentaris, saps? Hi ha molta gent ara que es dedica a posar un sticker que posa AI i llavors ja saps que... Bueno, Bueno, d'això comencen a sortir lleis, vamos, ja t'ho dic. res. Jo crec fermament que hauràs de... O sigui, les pàgines que permeten fer vídeos amb IA hauran de posar marca d'aigua, però assegurada. Però això és molt fàcil de treure. Sí. Sí, Hi ha IAs
Que ho que et treuen. treuen. Però potser aquesta illa també haurà de portar-ne. Llavors et treu una i et posa una altra, no? Però ara ja hem arribat al punt que veurem per la tele el Pedro Sánchez fotent-se una ratlla de coca. Sí, ja No ho sabem ja si és podríem veritat o veure, no. ja ho podríem veure. Sí, em va sortir també un tio dient, jo de petit, no, el típic que tenen els pares és vigila amb el que veguis a internet, que no tot és real, no? I ara, que tu t'has fet gran, li has de dir tu a la teva mare que no tot el que veu a internet és real. O sigui, s'ha girat les tornes total. Però la meva mare veu un vídeo de Pedro Sánchez, un hipopòtam cagant-se en un leopardo i diu, Això els hi va passar A mi els també. el Plex i els seus col·legues amb la Volta al Món, que van fer un vídeo Mia del Matías Prats dient que un lleó se'ls havia menjat. I la mare d'un d'ells s'ho va creure. I clar, pensava que el seu fill se l'havia menjat un Això lleó. ho podríem fer amb xapa. Saps? Potser no es preocuparia ningú, però alguna cosa així estaria Però és que guapo. Matías Les Prats. nostres mares. Sí, exacte. Bueno, jo ho vaig fer amb un cotxe aquesta setmana, la setmana passada. Li vaig fer una foto al cotxe de la meva cosina, li vaig dir, fes-me un big crash, saps com rotllo? I es veia realista que te cagues. Li vaig enviar a mi tieta al grup de família i dic, tu, això és el vostre cotxe que està aquí al gym aparcat? Em va trucar mi tieta, Mario, no sé què, I jo, no, que sí, i em va dir, no Pots m'agrada. fer el que vulguis ara, Sí, és una locura. Sí. Voleu fer una pregunta? O... Sí, mira, he vist un que m'ha fet gràcia. Com és un dia teu? Com és un dia meu? Sí, ho pregunta el Dani Ross. Entre setmana, no? Normalment no diem. Bueno. No, però queda. Vaig a treballar pel matí, treballo en una startup, llavors em passo al matí a full, fins les 3 o així, perquè no faig jornada completa, però perquè quan surto doncs vaig a casa i em dedico a tot el tema de contingut, que encara que no ho sembli, a darrere hi ha bastanta gestió. Hi ha més feina del que sembla, fer contingut. Dic gestió per no dir feina, que a vegades sembla que a la gent li ofèn dir que és feina. A la gent li ho fan una mica. Sí. Amb lo que correm. Bueno, Nosaltres tres no tant. Bueno, poder la ràtio esforç-benefici és més elevada que altres professions, però, hòstia, que requereix temps igual. Som 3 i no responem ni al puto mail. O sigui, ostres, Clar, però mira, sí. No, però també dic, això, o sigui, sí, el del ràtio, no? Però perquè, diguéssim, tu has arribat a un punt que pots recollir. Però arribar a un punt que puguis recollir, quanta gent deu voler ser influencer? Clar, fins que no guanyes diners, si ho has fas, de fotre moltes hores. Si ho fas en còmputo global i agafes a molta gent de mitja, saps? No sé, Instagram quantes comptes hi ha? Saps què vull dir? I quanta gent guanya diners? Guanyar diners del jo crec contingut, amb molt. Jo crec, és més, et diré que crec que guanyes més si tries una d'allò tradicional, saps què vull dir? O sigui, estudiar una carrera tal i qual, si et fas electricista, efectivament, electricista deu tenir un per 10 d'influencers, però un per 10. No, i que clar, si tens la sort de cobrar d'una promo de lo que sigui... Sí que és raro, perquè un cop arribes ja al punt de que tens bastants números, per fotre una story, un vídeo de merda que fas en un moment, et pots guanyar molts diners. Sí. 1.000, 2.000... Però clar, quants stories o quants vídeos Sí, has I penjat tota la per feina que arribar? has de fer per arribar a aquest punt, que et paguin 1.000, 2.000 o més per fotre un vídeo, Bueno, ja veuré. a part que és molt xungo. Fas gestió? Sí, gravo vídeos i aquestes coses, o sigui... Bueno, El meu dia és full això, i Molt l'e-commerce loco. d'un dia a Catalunya. Pues és la vida A vegades- soñada del Pep, una mitja jornada i després Mitja les jornada. teves coses de tal... Bueno, més que mitja jornada, potser intensiva, no? De 8 a 8? Depèn. Fuà, Sí, media jornada. Sí, sí. 8 a 8. de 12 a 12. Sí, sí. Perquè clar, tu treballes i guanyes més diners a xarxes o treballant? Xarxes que treballant, sí. De locos. Està bé, està superbé. Però està no bé. plegaries, perquè si li fotessis més hores a xarxes podries multiplicar aquests diners. Però tampoc vull ser la teletienda, saps? Perquè multiplicar els diners Clar. també implica fer més publicitats. Com qui? Quasi. Quasi ho trec. No, i que a part, ostres, jo he estudiat, m'agrada el que faig, m'agrada tot el món de... Bueno, estic fent com màrqueting, però m'agrada molt el mundillo de les empreses, aprendre, o sigui, Aprens coses. són coses que després també puc aplicar i no sé, que no em vull quedar tonta fent vídeos a casa, que és molt solitari a vegades. Perdó, I, Sí, sí, i no? deixaries Sí, sí. xarxes? Si et des bé la feina i t'agradés això, podries deixar-ho inclús? O tampoc? O sigui, a dia d'avui faig perquè m'agrada, llavors no ho deixaria perquè m'agrada, però jo crec que algun dia acabaré patant. Pot ser. Segur que... Hi ha hagut molta gent que acaba patant. Sí, Jo veig gent cansada, a vegades. Sí. Sí. De crear-se contingut en Sí, català, sí, que de portes uns fer per fer. anys, que jo els hi noto, als ulls, que estan cansats. No tenen els ulls. Aquí. No menteixen, no diré nom. Però
Però per això també està bé tenir un altre tenir un via plan de B. fer, perquè no t'obsessiones. O sigui, jo la gent que he conegut que està més obsessionada amb els números, que redueix tota la seva vida a poder a això, és la gent que no fa res més, però que no passa res, està bé i és una decisió i treballar per tu. A veure, nosaltres els números ens agraden, però tenim Evidentment. 3 feines cada un, saps? Sí. Exacte. Una cada una. Exacte, sí, perdona. Volia dir una feina als 3, saps? I he dit 3 als... Sí. Sí. Però ja Bastant m'entens, o sigui, quan els teus ingressos depèn de la teva imatge i de l'aprovació de la gent, és fàcil ratllar-se, molt més fàcil. Per això et mola també tenir els dos mons, no? Exacte. Jo crec que si no em tornaria loca, de veritat, Jo també ho Clar, penso. a mi el que em tornaria molt loco és el de... O sigui, una mica el que has dit, no? De dependre de la teva imatge a sobre, perquè nosaltres encara som un podcast i mira, jo què sé, encara podríem... Ho feu junts. Sí, petes una secció i tal, però el de dependre d'una única persona, la meva idea, jo cada dia 24 hores, bof, I que si penges 3 vídeos seguits que van malament, te s'estiren dels pèls. Te'n vas al pou. Però això té un problema, jo crec. El que mola molt és crear contingut a mitja jornada, saps? Però el xungo és trobar una feina a mitja jornada. Exacte, tota la raó, Si Això tu és fots veritat. una feina jornada completa, entre que vas, tornes, que vols No, anar al no gimnàs i pots. veure els amics, no et dona temps de fer pots. contingut decent. No, et va costar molt trobar la feina a mitja jornada. Has trobat una feina que et va... No, ho vaig pactar així. Bueno, realment amb la feina estic d'autònoma, que jo crec que no els va bé en aquest clar. Vale, clar. que m'he involucrat moltíssim en el projecte. Pots fer les hores que vulguis. En realitat. Exacte, que acabo fent entre 5 i 6 hores al dia, però sí que és veritat que tinc la sort de tenir la flexibilitat de si algun dia tinc alguna cosa concreta de contingut i m'ho he de canviar per un altre, doncs puc fer-ho. I amb això sí que em sento molt afortunada, però clar, aquesta feina també em va sortir arrel de que em coneguessin per xarxes. Llavors, bueno, és una miqueta el peix que es menja la cua, però per mi ara és l'equilibri perfecte. O sigui, jo estic molt contenta amb el meu dia a dia, per dir-ho així. Que bé. El teu prime. Més o menys. Família, següent. Següent. No sé si veieu aquesta foto, aquesta imatge. És un bar de l'antigua... Bueno, de l'Espanya profunda, no? Podríem No, dir. no cal anar tan lluny, eh? No, Sabadell, ja, n'hi ha però... un parell així. Però ja et Sí, dic jo sí, que- Sabadell A interior. cada barri. Sí, però ja et dic jo que és un bar de l'Espanya profunda, vale? Amb la tragaperres al costat, el partit de l'Alcaraz a dalt, d'acord? El tennis, i No sé per on em no us he sortiràs. pogut posar el tuit perquè quedava massa petit, però us posaré el que posava escrit, que és boníssim, ¿vale? Posava: estoy viendo la final con este ambiente, es lo más histórico que me ha pasado jamás. Uno se dirigirá del baño diciendo: yo también voy a romper el servicio. Em sembla superbo. Em sembla molt bo. O sigui, i sabeu a què m'ha recordat? El dia que vam anar a mirar el Barça a aquell bar de Sant Feliu. De Sant Feliu del Racó. De Sant Feliu del Racó. Que és un bar molt així. Sí, jo anava a dir, aquests són els millors bars per fer-te unes copes. Estan bé de preu. Terrasseta, tal... I que tens comentaris així que són escandalosos. Sí. Sí. Jo estic segur que l'ha dit aquell senyor que està sentat de cara al costat de la tragaperres amb el colze de voy a romper el servicio. L'únic que jo quan entro, perquè és que a més a la meva feina just n'hi ha un molt semblant al costat, que a vegades és com molt hostil entrar. Tothom et mira. Sí, De i fa, tothom què et fa mira, aquest però tio que aquí? potser aquell senyor el de la barra, jo en el meu bar també tinc un senyor de la barra, però és un senyor de la cadira del fondo, sempre hi és. I aquest tio potser viu allà, i jo entro i em noto observat per senyors de 70 anys. Ets un intrus allí. Soc un intrus. No, perquè aquest home potser porta 40 anys anant a aquest bar cada matí. Que se li ha quedat la marca de la barra al colze. Ja t'ho dic, ja. És així. Ja t'ho I dic. jo em sento Si un dic, dia et poses uah, tu, el senyor que et jo tindrà entro, dirà, "Quita". fet un pinzellet, la jaqueta, no sé què, i noto tots allà, els obreros i els abuelitos mirant-me i jo, què passa? I mira que tu la feina no vas especialment arreglat com I no, li podria no passar. vaig ni amb camisa. Clar, és que, cuidado. No. Sí, sí. Jo diria que ja estic, del d'esto, sí. Tinc una pregunta que em fa gràcies per tots. Vale? A veure. Anar al gym i després estudiar o temps lliure, o primer estudiar i el temps lliure i després gym? Heu entès alguna cosa? Ho he llegit Algú bé. li ha quedat clar. Ho he llegit bé. Jo ho he entès, però... Bueno, hi ha gym, estudiar i temps lliure. Quin ordre? Més fàcil, saps? En quin diuen- ordre ho faríeu? Jo no vaig al gimnàs, per començar, però diuen que fer esport estimula una mica el cervell. Llavors va bé abans d'estudiar. A mi em deixa tontat. Sí? Sí. Jo... Jo em noto que em falta oxigen al cervell. Després És que tu ets molt... Com es diu Depèn del això? que facis, també. Se'n t'està caient el set a trossos, tio! Tranqui. Se'n està caient el puto set a trossos. És una hòstia. cosa que havíem de posar i al final no ho hem posat, que són els leds del darrere. Jo sóc partidari d'estudiar, gym, descans. Jo també.
Crec que és la I combinació. aquí on va... el temps lliure és el descans. Jo temps lliure. em poso una nova. Òbviament depèn del dia. Aquest noi és un Però estudiant. per norma, Per norma, a mi m'agrada fer pauses quan estudio. Perquè jo no puc seure'm, no podia, fotre'm 5 hores un dissabte. No, jo feia 2 hores, me'n vaig al gym, em jugo una partida a la Play, 1 hora si fa falta, és igual, i m'hi torno a fotre. en sèrio? Renta molt més. O sigui, jo no... Picar. Sí, Però eres capaç de descansar o de fotre de jugar a la Play Jo quan també encara feia. estàs fotent el a vegades puto sí, a projecte vegades aquell? no, té un risc. Clar, home. Però la meva mare... sí, té un risc. Però la meva mare em deia, Elevat. tio, fes-te una pausa. I és més, a vegades dius, una pausa de mitja hora. No, fota una pausa d'una hora i mitja, juga a la Play, tio, acaba't, i això Home, que no va. vulguis més Play, i segueixes. M'ha anat prou bé. M'ha anat prou bé. Jo he de dir... 5 hores és molt dur. Jo he de dir que no... Si un dia vols fer gimnàs i estudi, ja no dona per la tercera. Clar, Sincerament, no Però dona. depèn d'en quin curs estiguis, no? Sí. Bueno, ja, però... I de com d'ocupat. Si No. estàs fent a la primària i no et dona... No et posen deures, doncs vale, sí. Pues estudies gym, estudies. Sí. I temps lliure. Si et queda i si et queda alguna cosa. Vas a sopar com a molt, no? Sí. Vale. Alguna pregunta més o voleu passar ja a les seccions? Jo feia seccions, queda un muntó de coses. Què voleu fer primer, la caixeta o voleu fer l'anècdota? Jo faria la caixeta, ens la trauria de sobre, perquè és que ja em comença a fer vergonya i tot. Està mal redactada la caixa. Em fa cosa. No, està bé, està bé. Mireia, pots agafar la Expliqueu-me caixa? la caixeta. Sí, Val. No li pots dir a ningú la pregunta. però a ningú. Absolutament. Va, de fet no voldràs. Només pots respondre sí. sí o no. Però no, Només puc respondre sí o no. No li pots dir a ningú. Vale. ni a nosaltres, eh? No pots dir pistes. A nosaltres sí. No pots dir pistes de què és. Tu només pots respondre. Està al revés, s'ha girat, no? No, està bé, està vale. bé. No. Vale. Sorpresa de ningú. Hi ha hagut algun sí. Sí, Hi ha exacte. hagut un sí. Hi ha hagut un sí. Però està mal redactada. És sempre la mateixa. Sí. Ah, llavors ja sé. No la direm mai. Clar, Només només ho podeu saber- els altres convidats pots saber que... La gent que ve, sí. És amb l'única gent que pots comentar això. Sí. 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 això mola. A un... Sí. Ah, mira, m'acabo de recordar una cosa. El que has dit de la conta, de que segueixes compromís a gent, nosaltres només seguim a gent que ve. Sí. És la Per això és la t'hem clau. seguit avui. Exacte. Saps? I no, a ningú més. No, que ens hem coincidit a un event o som amics. No. A la que... I ja està. Una bona filosofia. Sí, i ens la pela. Potser tenim 3 o 4 persones que hem coincidit tant que els hem acabat seguint. Hi ha algun que seguim. Pot ser, però bueno. Però... Ja et dic, t'hem començat a seguir avui perquè venies avui. I la majoria de gent els comencem a seguir el dia que ve. I no se us ofèn la gent? Els expliquem això. O no ens ho diuen. Més que res perquè Jo hi ha crec que molta algú gent, s'haurà ofès, hi ha molta algú. gent que Sí. ens diu, escolta, quan... pot ser, però problema seu. Hi ha molta gent que ens preguntava quins convidats heu portat. I és tan fàcil dir, com dir, tu, al nostre Insta, tots els que seguim, No, treu-li està bé. marques i coses i ja està, i ja ho tens allà. Que bueno. I ja està. Si vols fem neteja, de tots els que... No. Vull Ja dir, està, no, el Pol, el Pol sé. Corredoira no l'hem portat i diria que el seguim. És que és un crac, el Pol és un Corredor. puto crac. És un puto crac. Clar, que a veure, que l'hem de seguir sí o sí. Vale. Vale, a veure. Continuem. Passem a la nostra anècdota de Passem. Xiveca. Anècdota de Xiveca. Clar, Vale. de què va l'anècdota? Clar, això és... Bueno, m'havia pensat diverses, llavors això us volia preguntar. No, rotllo. La més divertida. Dóna'ns, si vols... La més loca. Hi ha gent Deu que ser ens una diu- merda que et diguin no és això. molt loca, és Pues la el més que se tranquil·la. Hi ha m'obre. gent que ens diu, mira, tinc 2 opcions, i ens diu el títol de les dues, i llavors... Sí, fem títol, fem O títol. tens una o tens més d'una? Fes titular. Perquè si Titular. només n'hi ha una, tampoc jugarem. Aquest. Bueno, a veure, és una on em vaig atropellar jo mateixa amb el cotxe. És així estrany. Ens agrada. Vale, aquesta Mola, m'agrada. Aquesta mola. Sí? Ja està. El que és una miqueta llarga. I l'altre? No, són merdes que se me va enfonsar el sostre del pis i que vivia amb un boig, jo. Però... Clar, els de 31 Ojo, van eh? explicar com van fumar un porro a un hotel i van desallotjar tot l'hotel. Per exemple. Hòstia. Sí. Nada, fem Vivies amb la un d'autotropello, no? Jo vivia amb un boig. El que passa és que és un tema sensible perquè com el boig vegi el vídeo... Havia entès amb un bosc. No, un boig. Ah, no. Ah, bueno. Doncs no, explica-la Llavors al encara el cotxe. boig veurà el vídeo No, i... Explica-la al No, cotxe, no. explica-la al cotxe millor. Vale. Recuperant el que dèiem abans, jo feia poquet que coneixia un noi i vam decidir fer una escapada a la muntanya. No era la primera cita, però bueno. Feia per 2 hores aquí- que l'havia conegut, mi col·legón. No, però poder 2 tardes, vale? Llavors jo era la que conduïa, perquè ella en aquell moment no tenia carnet, i superil·lusionada amb totes les meves coses, a les 7 del matí, superpreparada per marxar, vaig agafar tot, 2 botelles de vi, i vaig al pàrquing a buscar el cotxe. Aleshores, jo tenia la clau del cotxe trencada i molts cops quan l'encenia sonava l'alarma.
Llavors, bueno, vaig encendre el cotxe, va sonar l'alarma i per desactivar-la has d'arrencar-lo. Típic cotxe amb trucos, no? Que per baixar la ventanilla l'has de donar un cop al techo i... Bàsicament. A les 7 del matí amb l'alarma. Ah, sí, La ràdio li has de fer també un cop de cosa. Tens un ritual, no? De pum, clic, tac... Bàsicament. Pues vaig entrar al cotxe, vaig ficar mig cos dins, amb totes les coses a les mans, allò, vinga, vaig arrencar el cotxe amb l'embrague, amb el peu que no toca, a veure si s'apara ja l'alarma, ¿vale? Encara no sé què va passar. No estava el freno posat, culpa de ma mare. Estava la primera posada. De veritat, encara no entenc què va passar i el cotxe es va arrencar. ¿vale? Jo tenia mig cos fora, no tenia mans per agafar el volant, tenia el peu que no era dintre. No hi havia freno de mano. No tenia I mans. més important, no es va calar? O sigui que vas No es treure va el calar. peu... El va treure progressiu. El va treure T'ho perfecte, juro. va fer l'arrencada d'autoescola, T'ho juro que a dia d'avui no sé què vaig fer. Tenia tot el mig cos fora, amb la cama. Què passa? Hi havia una columna, se me va tancar la porta en tota la cama. Oh! Vale? Llavors em vaig com mig atropellar jo mateixa amb el cotxe, em vaig caure d'esquena, es va empotrar contra la columna el cotxe, amb tot el vi, tot el cotxe, vamos, destrossat pel davant. Llavors, clar, jo vaig entrar en pànic, vaig escriure al noi, tipus, bueno, m'ha passat això, i no s'ho creia. Home, Normal. I li va dir a son pare, rotllo, crec que no vol venir amb mi perquè m'ha dit això i no té cap mena de sentit. Total, jo no li havia dit a mons pares que anava amb aquest noi a la muntanya, perquè clar, dues cites tardes, o tres, és que No toca. encara no és moment d'explicar-ho. I ma mare, tipus, tu no vas enlloc, saps? Jo amb la cama, en aquell moment, encara estava decent, ¿vale? que volies anar, inclús. Allà. Llavors, jo volia anar, però perquè, clar, dic, ja està, s'acaba aquí. O sigui, jo si no feia aquesta escapada, això ja no tira. I a més el tio que és impossible que es cregui que t'has autoatropellat amb el Sí, cotxe com després si no tenia d'haver més frenat sentit. i arrencar perfecte, que no hi havia... No, és No tenia impossible. cap És mena molt sentit. cutre. És El cotxe impossible. amb uns pares, evidentment, uns pares cabresadíssims, però li vaig confessar a ma mare, li vaig dir, mira, és que és una cita. Ma mare desesperada, perquè clar, no tinc vida romàntica, no quedo amb cap noi mai, ella superemocionada, tu te'n vas. El cotxe li va pelar, no? Que estigués Ah, a... No, la cama, tu te'n vas. Ah, bueno, la cama també. Va agafar el celo, em va donar com una vena de ma germana que tenia per allí, m'ho va enrotllar a la cama, va agafar el celo, va començar a lligar tots els plàstics que s'havien soltat del cotxe, perquè crec que no funcionava ni la llum, ¿vale? Estava el cotxe un merder i va dir, vés a la muntanya, jo m'apanyo amb el papa. Es van barallar campal i jo me'n vaig anar. Amb el cotxe. Amb el cotxe. A mesura que avançava, la meva cama s'anava inflant i posant, literalment, bueno, va passar per groc, verd, negre. Jo vaig anar a la muntanya, estava conduint amb allò, us ho juro, no sentia la cama. A sobre cotxe de marxes. Que has de Cotxe de fer- marxes. Ah, però Sí, t'has sí. saltat el moment de recollir a tu Ah, colegón sí, amb un el vaig cotxe recollir. enrotllat en celo. El vaig recollir i no va reaccionar massa. Ell estava molt tranquil. Jo també em vaig mostrar tranquil·la, com si no hagués passat res, no? O sigui, li vaig explicar, bueno, una tonteria. El que passa que jo m'estava morint per dintre, em feia molt mal la cama. No li vas dir que tenies un torniquete a la cama. Pràcticament, I, clar, consistia en anar de ruta, a la muntanya, aigües tortes, i jo ho vaig fer tot. Però per la nit, per exemple, no vaig dormir, tenia la cama... somiava com que m'aixucava, un quadre. Total, que tot, perquè abans de marxar estàvem a l'hotel i fa, et faig una foto aquí a la finestra, no sé què. I començo a veure missatges de l'ex dient-li, no sé què li és que no me'n recordo. Però quin gir, En plan, quin gir. com que no tocava. Vaya giro. Llavors, ahir va ser quan vaig dir, era una senyal del destí. Bueno, no crec que la senyal del destí fos empotrar-me al cotxe. Va ser la ex que et va treure el fre de mà. Ho va deixar la ex així a propòsit. Sí, va ser la ex 100%. Però saps allò que dius, buah, m'ho podria haver estalviat tant tot plegat? I què vas fer? Res, Plorar. no vaig fer res. Vaig mig seguir amb ell, en veritat, però ja m'anava d'Erasmus i vaig seguir veient coses rares. Clar, i però vaig aquella dir, nit com bueno, l'afrontes? Sí, Un cop veus no, això això- va ser el dia següent. Ah, bueno. Ah, uah. Exacte. Si no sí que és Però la nit forat, la vaig eh? afrontar fatal, La nit no vaig dormir, somiava que me seguia xocant, clar. Sí, però això ja és un tema de que et feia mal. Però clar, tu descobreixes el missatge just abans d'anar a dormir i és com, Sí. puta, ara no me'n puc anar. No, hagués sigut pitjor, no. Bueno. És la cama un fracàs. No havíem fet mai res així sexualment, llavors ja et pots imaginar. La cama fet un salchichón. I a la cama què et vas fer al final? Era com una hemorràgia interna, però bastant heavy, tenia d'aquí el genoll fins al turmell. Hòstia. Blau. Bueno, un color que no, però no vaig trencar res, però bueno.
ahir al cotxe. 2 temes. 2. Primer de tot, m'interessa molt el tema de que la teva mare es preocupi molt per la teva vida romàntica, vale? Més que de la seva cama. Pobra dona. Sí, exacte, I del m'interessa cotxe. molt. I això em volia preguntar, es segueix preocupant molt o no? Sí. Per què? És la teva vida, no? No, Perquè no vol que trenqui més cotxes. Ja diu, no, més cites com aquesta no. No es preocupa en el mal sentit, ella sap que jo faig la meva, però vale. realment li faria molta il·lusió, és a dir, és una que li motiva. Llavors jo sé que el dia que li porti algú a casa serà la millor sogra, però perquè ho està esperant, però bueno, que no me posa pressió ni res, pobra dona. Però... No. No a cada dinar de Nadal et pregunta, bueno, què... No, perquè sóc supertransparent, ja sap que no hi ha res, llavors és que pobra, no té ni per dubtar, ja sap que no. Tio, jo no entenc com a la penya li passen aquestes coses. Però lo trobo brutal, l'anècdota, per cert, és... lo de la cama, pensava que deies lo de que este mare es preocupés. No. No, lo de muntar-te el cotxe, arrencar, pum, quedar-te tiesa al mig d'una columna... I no decidir anar a la cita, decidir anar a la cita i que després descobrir lo de l'ex és brutal. No, què decidir anar a la Bastant cita? bona anècdota. Obligada a anar a la cita gairebé, per la seva mare. Jo no hagués anat. No, ell no hagués anat. Jo no hagués anat. No has d'anar Jo en sí, Jo, sí, per exemple. Clar, però imagina que és la tercera cita i estàs molt emocionat. Clar, pensa que tens il·lusió en No, aquell primer de moment. tot tu no haguessis anat a la muntanya. Jo no hagués tingut una cita. És que anem molt enrere. Vale. No. Però jo no hagués anat. És més, com més cites passen, més s'ho pot arribar a creure. No? Te mare es va oferir portar-te? No, home, no, anava a aigües tortes, Clar, era un plan d'acampada i de Potser li ve, dormir i tot. potser li ve Bueno, una molt nit de gust hotel. ser sogra, Clar, és que no ho sé, potser li ve I molt... que es queda al cotxe? Els altres Clar, dormint, No. dormint. La seva mare fa pinta segur que es queda allà. Sí, Com si jo no hi fos, nois? Sí. No, però pobre es va quedar sense cotxe unes bones setmanes, És molt dura. I va pagar ella, o sigui... Aquesta anècdota és clarament bastant no oficial, és Sí, sí, bastant molt és del anècdota. flow de Xiveca, Sí. de que se t'encalli la cama amb una porta, boníssim. Sí. Sí. És I matxar marca. és així. Una És mica així. enrebaçada, poder. Seccions. Brutal. Oh, ChatGPT, com m'agraden les portades de ChatGPT. És Tio, boníssim. han sigut 20 litros d'aigua, aquesta foto. No. 20 litros d'aigua... No, és el dit, és el ChatGPT Lite, que va xupitos només. Seguim. Vale. És un 10, però respon amb àudios de 3 minuts. Clar, és que jo no me'ls escolto. Segurament agafo i et truco. Llavors, bueno, un 7 i mig. 7 i mig. Ui, 7 i baixa mig. bastant, Cuidado. És que també... Jo també responc. Tu quan m'envies àudios d'1 minut i mig ja em vull cagar en tu, imagina't 3. Jo anava a dir, com que jo ho faig, També és veritat que, em toca ser coherent i dir un 10. també és veritat que tu no ets el meu bitxito. No, però quasi. Però bueno, això és que li posa interès, no? Que li Clar, li una explica coses. tia que s'enrotlla i tal, Llavors que no li fa truca'm. vergonya. Jo Un exacte. àudio de més d'un minut? Truca'm. Un àudio de 3 minuts és que t'està explicant l'àudio, li passa un colom mentre pel està costat. conduint, No, li passa un allò. Ai, colom un pel moment, costat. espera, que està ma mare. Hola, mama, què Sí, tal? literal. Pues però això és de noia amb desparpajo, també, perquè també hi ha les típiques que saps qui ho fa, els hi fa això? vergonya fins i tot fer un àudio. És com... Això ho fa gent molt despistada. Això ho fa l'amiga de la Gina, la Marina. Sabeu qui? No vull dir el seu esto. sí. Et diuen Ho fa. algo. Comença a parlar i es saluden comença a algo. despistar i es posa el mòbil lluny. I Et no tornen a l'escolta. dir el mateix. Bueno, no sé què. I Ai, t'ho què estava repeteix. dient? Què estava dient? Que rossa la falta de respecte. No? Sí, t'he de dir que estic d'acord horrible. amb la teva nota, llavors. Em fa molta ràbia. I jo baixo al 8. Vale. Per no poder. Però un moment, és un 10. És que ho dic sempre, però és que és un puto 10. Home, Eh? Sí, un 8, potser un 8. Baixo el Tu baixes al 9 com a molt. No. Següent. Continuem. Vale. És un 8, però recorda tots els detalls petits per tu i de tu. És un a dir, 10, qualsevol és un 10. cosa. Un 10. Se'n recorda de que a la primària et vas pixar els pantalons, saps? També, És que jo soc aquest tipus de persona, llavors, si no, també... També se'n recorda de lo dolent, Se'n recorda de tot, També això se'n ho dic. recorda De tot, que no la vas felicitar al moment, vas trigar mitja hora. Per mi és un Aquí- 9, he de dir. És un 9. Per un És un 9, és un 9 i 9. mig, potser, va. Perquè sí. És Sí. un 8. No. Ui, No, que cabron. Recorda tot. Però ho recorda tot lo bo i tot lo dolent. Ja, però tu Clar, en clar. principi has de tenir més coses bones que dolentes. Sí, El Pep té molts errors, No tant. que pots recordar-ho i no tirar-t'ho en cara. és impossible. És això. I és molt pitjor, ho acumula dins. Que no li vaig felicitar a l'aniversari fa 2 tio. mesos. No, això... Següent. Has anat a la pelo i no li has dit. Saps? Sí. Uf. És un 9, però diu ja veurem a tot. Quin pal, quin Horrible, pal. horrible.
No es pot. Suspèn. Sí, suspèn. A No, quan? no suspèn. Però un 6. Però és horrorós, I un 4. No, Un 4. no es pot viure amb algú així. Clar, La Mireia està és caient molt també en un pitjor. d'allò. Pensa que és un noi guapíssim, eh? Clar, un 9 és molt Suda, pitjor. suda. Si no té és iniciativa... com un si no- escàndol. Però és perfecte en tot. És un Sí, escàndol. igual. És el perfecte Leo en tot. Messi del físic. I és perfecte. No només no. físicament. Clar, és de tot, és de personalitat. A tota la resta de la personalitat és un 9. Ara, Guanya això. pasta com un 9. Ah, clar, exacte. Clar. En plan, el tio... És que a mi m'encanta fer coses. Si m'estàs dient a tot ja veurem, t'estic parlant d'algú. Sí, no, jo oh, t'entenc, quin eh? puto Perfecte. pal. On anem avui a sopar? No Ja sé. veurem. A mi Anem això és aquí, veritat, això em anem molesta. aquí. No, aquí no. Saps? Ah, però això molesta Això és molt. decisió, eh? Això molesta Sí. molt. No, la gent que no sap prendre una decisió, no sap proposar-te un plan, no sap... Oh, per favor, lluny. No. Perquè és en tots els aspectes de la vida que no hi ha iniciativa. Un 6. Un 6, si us 4. És un 4, però et porta a menjar per si de cas. 3 i Què vol mig. dir, per si de cas? Per exemple, a mi m'ha passat habitualment això, de haver de... 2 gelats, un per si se't cau al terra. No, però algú rotllo de no em portis sopar perquè no tindré gana. I porto sopar i, evidentment, té Ja gana. gana. Aquest és el Uah, tema. és Però això ho fas més per no donar el teu menjar, no? Normalment. Sí. clar. Sí. Bueno, m'hi he provat. No, però un 4 és molt avall, eh? Sí, potser un 4 és En massa plan, baix. fa pudor com un 4. Clar. Ja és un Cobra 4. com un 4. Com un 4. Però t'aprova o no t'aprova, amb això, Mario? Puja el 4,1 com a mínim? 4,5 i recuperació? Es queda el 4. És un cardo, però em porta a menjar. És un 4. Que és el, un, és el un conductor suspès de és un Globo. cardo. Hola, tio. No ho sap molt bé. No, és un 4, és un 4. Bueno. Estàs una tia molt lletja i et porta a menjar? No. És un 10 però posa 7 alarmes. Ah, sóc jo, tio. Sóc jo. Has buscat la foto per internet? Sí. No, li he És passat que molen captura. molt, molen molt les alarmes que s'ha posat aquesta. O aquest. És un 10 perquè em llevaria amb ella. És així. M'ajudaria a llevar-me. A mi em molesta una mica. El meu germà ho odia. Jo M'odia, Jo a en mi. tinc 3, he de dir. A mi em fa bastanta ràbia. Jo tinc l'alarma de lleva't però pots seguir una mica adormilat, la de t'has de llevar, Però- i llavors la tercera de per si de cas ja has papat No ho molt. calcules amb quan... Jo ho calculo amb quan poso una, quants cops puc ajornar. No. Però són molts minuts, això. Són 8. Llavors ho puc fer des de que em poso l'alarma 2 vegades màxim. Llavors és com... Saps què li va passar a la meva àvia l'altre dia? Què li va passar? Se li va actualitzar l'iOS o com sigui. iOS. Sol, aquest el glaç, el nou, que l'alarma ha canviat. Sona molt més fluix, No, també. però, a part d'això, abans per apagar l'alarma havies d'apretar el botó taronja i ajornar era... Sí, Clar, què li va passar a la meva àvia, pobreta, que té A un, mi em va passar. té un 10% de visió. i no tinc un 10% de visió. Ja, Em va passar. però tu et va passar i al final et vas cagant tot i vas acabar apagant-la. Ella va estar tot el matí fins que va arribar aquí a la 1 del migdia dient em sona cada 9 minuts la puta alarma. Pobra! Des de quina hora? I no sabia Des de parar. les 6 del matí. No, des de les 9, des de les 9. No es lleva Home, tant d'hora. hòstia. la meva àvia. Pobra. La meva àvia va dormir a les 3 del matí, per tant no es pot llevar tant d'hora. Sí, pobreta, va estar tot el matí que diu la veïna deu pensar que estic boja. No La sé tia què. fotent-ho sota els coixins, saps? Clar, i llavors el dia següent em va venir i em va dir m'ha tornat a passar, però aquest cop, a part de que ja ho sabia, he entrat a l'aplicació i he desactivat l'alarma. Dic, clar, Clar. hòstia. Clar. La meva àvia em veia 2 botons i es va estar tot el matí clicant el mateix. No siguis dolent, tio. Pobreta, que té un 10% de visió, que ha d'anar amb la lupa per veure-ho, saps, aquí? Que és una Jo anava a dir, passada, això no sé Quan si algú us... té un 10% de visió, vol dir que veu borrós un 10%? O que de Sí. tota l'amplitud que No, veig no. jo, ella veu una línia? Veu borrós un 10%. Ella les fesomies no les veu. La cara no sap... No, sí, Però té el meu rango, no? sí, o potser no tot. No, hi ha gent però- que no, eh? Clar, potser no Ja tot, tot. però jo dic la meva àvia. Ja. Si ella, jo per exemple, si no em planto, si me la trobo pel carrer i no em planto aquí davant seu, no em veu. Hòstia. I ja està. I detecta el moviment millor, com a les típiques pel·lis de Jurassic Park. No, pobreta, va molt lenta, va molt lenta. Jo anava a dir, per si no ho sabeu, si cliques els botons, Què ha passat? mentre passa això, si cliques els botons de l'iPhone, crec que s'ajorna. Els del costat. Qualsevol botó? Sí. Fins i tot el de pujar i baixar Sí, volum. no, 100% però jo ho faig Qualsevol. No cal clicar allà, allà tal lloc, clico. Clic. Però la meva àvia no volia ajornar-la, justament. No, ja. No, sí. Bueno, era un Vale. tip. Un dato. Sí. Ah, no heu dit nota. És un 9.
Sí, no baixa gaire. I mig. Per mi és un Et lleva cada dia, a tu. A tu t'encanta dormir. Però jo em llevo a la primera alarma... Odies que et llevin. Com? Ja, però Tu això és... odies que et llevin. Però em molesta molt això. Perquè en comptes de llevar-se a les 7:20, em lleva a mi abans i s'està una hora Ah, al clar. llit. Però A mi això em fa una l'has baixat ràbia. un punt. Hi ha gent que li encanta. El meu company de pis ho fa. Se fica hores abans només per veure que pot seguir dormint. Ah, no, la Bé, meva nòvia no ho psicòpata. fa per això. La meva nòvia es lleva una hora abans del que hauria perquè li agrada esmorzar al llit, Però això posar-se una encara, sèrie, mira. Però no sé a mi em què. fa ràbia això Sí, si però, et lleven a tu abans, saps? Perquè jo em llevo també amb la primera alarma i s'estan dormint més estona. Clar. I dic, joder, tio, deixa'm Per dormir, què no cabró. dorms amb la mateixa qualitat si ja t'han despertat? No. És un 10, però mastega amb la boca oberta. I us he posat una imatge preciosa. N'hi havia de pitjors, n'hi havia de molt pitjors. Aquesta és la menys dura que he trobat. Abans de que dieu una nota molt baixa, recordem que és un 10. Rotllo. Sí, És però una em baixa persona molt, eh? perfecta Em baixa en molt. tot. Però és molt Tu dur, no et casaries amb una persona només perquè té aquest defecte? Clar, És no la fes- pregunta. no fes aquestes aquí preguntes. entra el tema d'intentar corregir-ho o no? No, ho ha de fer tota la vida. És que Però més, és l'únic defecte que té. aquí, Ja, però vas- aquí va inclòs el que fa soroll. És molt probable. Sí. Què Saps? opines? I que deu roncar i aquestes coses, no? Perquè I entra el pack sencer. No, va no, associat i a sobre- amb la respiració. Bueno, Això jo ja he no hi trobat que comptem. gent va molt associat amb la respiració, Sí, però això ja llavors no hi et van comptem. amb el pack, eh? Això ja no hi contem. Dorm com un 10. Clar, i Dorm fa com sorolls un deu. raros. Quan respira com el Joan Pradells. Es lleva A com... mi em baixaria més punts roncar que mastegar amb la boca oberta. Jo t'he de dir que No. roncar, per exemple, és involuntari, quasi, eh? Ja, però ho sent... Uf, que dur, eh? Ja, bueno, sí, Ja però ho és sé, no, m'hi he involuntari. trobat, m'hi he trobat, És però- lo que hay. Jo prefereixo que ronqui a que mengi amb la boca oberta. 100%. 100%. No, així... 100%. Imagina't el teu casament amb la teva mare allà al costat i... Ja, tio. Gràcies per venir a tots. Que a més és la típica gent que també nit algú beu ronca. aigua quan menja. I que sempre mastega xicles. Saps aquesta gent que menja i beu alhora? Amb menjar a la boca, encara. Sí. Ho I feu? veu d'una botella i et deixa allí tot... Ah, I deixa mig dinar a l'ampolla. això. Es deixa el ressupó. Bé, Sembla allò un batut de proteïna. Sí, sí. És un pibón, però em baixa... Si ho deixes allò mitja hora, creen capgrossos. Vale, ja està. Ja està. Tu, perquè quina pressa. Jo li poso Ja. un 8. Ah, Olo sí que estem portant. Jo li poso un 9. Un nou. Sí. Un 9. Bé. jo per mi és un 7, eh? Com a molt. Un 7. Val. Secció, no tenia secció, i els últims 2 vídeos que hem penjat, avui és dia 10, hem rebut comentaris bastant graciosos i dic, què millor que venir aquí a comentar els comentaris que hem rebut. Vale. Val. El primer TikTok que vam fer és el que vam ordenar les millors comarques de Catalunya. Vam fer un draft. Vam fer un draft. Aquí ens n'hem emportat uns pals forts. Tu què canviaries així a ull? Què et sorprèn? Perquè aquí cadascú té 1, 2 i 3. No es veu perquè ho vaig retallar malament per fer el TikTok. Vas fer el TikTok així, no? És que vagis fent la Clar, imatge quan ho vaig malament. fer, al posar-ho llavors al TikTok no es veu, crac. però a l'esquerra en teoria hi ha 1, 2 i 3. Clar, aquí heu apostat per casa vostra bastant. Clar. No? No sé. És subjectiu. Jo És t'he que, de dir... és que primer és subjectiu, però clar, també et Però dic, també- crec que vam fer el draft de comarques més criticable. És bastant No, perquè criticable. jo realment ho Més us heu- tornaria a Per què repetir. polles vas posar la Vall d'Aran, tio? Sí, no... Perquè anaves aquí a Baret. Però ja està. Sí, jo què sé. Però... Se'ns ha dit... Quin seria el teu draft, per cert? Sí. El 3. No, anava a dir que sempre ens marginen per allí baix. I, Sí, doncs, és que heu els hi ha fet complert. molta ràbia. Ja, però és que t'he de dir una sempre cosa. ens passa. Però és que però No hi he anat gaire bé mai. És que és molt més xula la Aquest Costa Per què la Brava. gent de Barcelona no Jo baixa no a sóc de Tarragona? Barcelona. Però perquè és molt Ni la més gent de xula. Girona ni la gent de Bellaterra. Ah, Però vale. perquè heu d'entendre que és molt més xula la Costa Brava. Tu vols que et matin pel Vale, carrer? però- Tu vols que et més matin xula. pel carrer? És més xula. Hem anat a les dues. Hem anat a la Brava i la Daurada. Ah, bueno, I jo la anava Brava és a més xula. Creixell, és veritat, jo anava a Creixell. Però que hi ha moltes més coses que les platges. Sí, Hi ha pobles, hi ha però són coses muntanya. dolentes, quasi tot. Per favor. De moment no m'ha donat temps d'anar-hi. He anat bastant més a la... Heu anat mai Abans que al a Terres de Maresme. l'Ebre? Heu anat mai o no? Sí. A veure, el Quants Maresme cops? A unes jo colònies. és la que trobo més qüestionable d'aquí. El Maresme I la costa sí que... del Garraf, El Garraf abans que boníssim. Tarragona. El Garraf bonic, perquè hi he anat més. Però no es tracta d'això. Però Sí, heu per anat mi sí, mai... per mi sí. Tu has anat mai a Terres de l'Ebre? Jo sí. Un cop. No, he anat a Jo Terres de també, l'Ebre. a unes colònies. Mira, he anat a Conarruga, a Cambrils, i té lo seu. Té lo I seu. què prefereixes? És bonico, està bé. No, No, no està està mal. malament, no vull que m'apunyalen pel carrer. All No hi he good. anat prou. Però
m'agrada més el Baix Empordà, el Barcelonès, el Vall d'Aran. És així, tio. Vull dir, per això és el meu draft, no és el Bueno, teu. I de Lleida? Entén-ho, fill de puta. I de Lleida què? Què diem de A Lleida sí que està molt poc, no A puc Lleida dir. Jo a sí que- Lleida hi he estat, però Bueno, a Vall no d'Aran. m'acaba de fer el pes. A Lleida, evidentment, no se'n ni ofès, els de Lleida. No, la veritat és que no se'n ni ofès. Ja, normalment són més Terres de l'Ebre. Allà sí que s'ha Tarragona. ofès molta gent. De Sí, Tarragona. la teva gent s'ha ofès Bueno, bastant, t'he de dir. Sí. T'agrada més Tarragona? Jo he dit allò abans, però després sóc la típica que ve que això i Que diries- m'ofenc, com ara mateix. Veus? Per Aquests això no dic han que és baixat amor de odi. Barcelona Jo mai. defenc Tarragona a mort, però... Val. Anem a comentar els comentaris. Val? Vale. Mola tenir una tarragonina aquí, també. Terrible, Perquè... frena una mica. Terrible. Crec que el de Haig de Tarragona dir- no sé si l'has posat. No, perquè he volgut ficar aquests que em feien gràcia. Gypsy Mamba és de Tarragona ciutat, eh? Segur. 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 Haig de dir que quasi tots els comentaris d'aquest vídeo eren dolents. Sí. Eren crítiques. Que hablen de ti. Sap greu tan jove. Sí. Bueno, Bueno. Vallès i Maresme. Que cutre. Ha escrit fatal. O sigui, espera que... David Vila. No És sé el si teu és de cosí. Tarragona, però... Oh! Tenim un coneixes, David ja. Vila sense foto de perfil a Tarragona, eh? Oh! I a sobre ha escrit fatal al Maresme, Però bueno. Fatal 6 likes. Fatal. I el primer comentari. Val. I primer comentari. És el primer que vam tenir. Sí. Més comentaris. Pijada de campionat. 106 likes. Aquest és on tothom es va ficar d'acord, eh? És que el Pau... Veu fotre l'Alt Empordà i el Baix Empordà, Cerdanya i Costa Clar, Brava. és que és com I la Vall on se'n d'Aran, va la tio. gent de Barcelona. Per on us moveu i Clar, ja. a mi em criticaven de cutre i a vosaltres de pijos. Sí, i Ho vaig ficar. De que- pixapí. Jo vaig posar el Garraf. Sí, sí, de pixapí, però en amunt. Jo també pensava... Sí, Sí. sí. Realment sí, però no passa res. Sí, jo no et dic que no, però què vols? Clar. Que vingui a la teva. I si ens van dir pijos, el que més ens van dir de llarg era pixapinada històrica. Sí. Buah, a mi això també m'ho posa en un munt i el pitjor és que jo soc de Tarragona i no té tant de sentit, però sempre... L'altre la veig dia T'ofèn, va oi? sortir un TikTok d'un pavo fent 10 coses que són molt de poble i a veure quantes tenia, jo en tinc 7. 7 de 10. Bueno, és que Cuidado. Ets un pixapit. Eren coses com, per exemple, si només tens semàfors a la carretera principal. Check. Si sou menys de 5.000 habitants. Check. Coses d'aquestes. Bueno, és que Villater és un poble. És així. Ets un També et pixapí. dic. Jo també. No pots sumar-te a tots els barcos. Soc un pixapí. Pues segurament, sí. Som uns és pixapís. així, ja està. No, sí, tens raó, Sí. ja està. No, sí, tothom es va ficar d'acord, també. Sí, 245 persones segur. I ara, a l'altre vídeo comentat, aquest em fa molta gràcia. És molt bo. És un vídeo que està molt bé, que el vam penjar fa un dia i ha pillat bastantes views, que surt el nostre amic Bento criticant quan has de reclamar-li algú un bizum. Vale. Aquest vídeo és diferent perquè la gran majoria de gent et va donar la raó. Molta gent em va donar la raó. Fa molta ràbia quan pagues tu i has de reclamar els diners, saps? Perquè et sents malament i t'han de tornar la pasta. I què diràs? Els comentaris són tots, uah, lit, uah, No, top. Hi ha alguns que són així. Que no? alguns, Haig de dir- 3 o 4. Posem-ne algun, per exemple. Quants comentaris hi ha? Tenim el número total? Sí, Sí, molts, 100 i pico. 100 i pico, no? Val. El 90%. La majoria de gent deia això. No puc estar més d'acord. Vale. Val? Primer comentari, 357 likes, perfecte. O, això és d'Instagram, totalment d'acord. El bizum es fa a l'instant. Val. Però aquests no són els comentaris que vull comentar. No. No fan gràcia. Val. Aquest... Espera, però explica un moment, que vaig tenir un error en el vídeo. És veritat. Clar. Jo sóc una Explica-ho persona que gairebé mai, però gairebé mai, fa servir la paraula bro. Gairebé mai. Tu la fas servir, Mireia. Bueno, algun cop, però més en context irònic. Sí, què passa? Que jo vaig fer... Estava ratllat aquí amb... no pot ser que jo t'hagi d'anar al darrere perquè no sé què, jo em sento malament, i vaig dir un... No, bro, ho estàs fent tu malament. Però em veus pasta. Va dir un bro? Sí, sí. Bro. Molaria pillar No, el bro. clip, perquè dius, no, bro. Sí. Clar, però és com... Que jo mai dic bro, però em va sortir en aquell moment perquè m'havia... No, bro. Sí, sí, tu em deus dels diners, tio. Somos los putos yankees, tio. Et vaig dir, t'ho No ho juro, vaig dir així, però... no, t'ho juro que per fer el clip tu pots posar la descripció, vale? Vaig estar a punt de posar, no és broma, ho arribo a posar, maten. Lo de no bro i el signe aquest de la persona així cridant, saps? Bro. O i un dit, no bro, t'ho juro, ho vaig pensar, Bro. Perquè és molt, no bro. Bueno, Bueno, Primer, sí. quan un vídeo, això t'haurà passat, agafa bastanta view, se'n va del món català i arriba Sí. al món castellà, i primer tenim comentaris castellans. Aquest està bé. Tema perfecto. Tema perfecto para un podcast en català. Li vaig tirar like. Parlàvem d'això, de que ens tornin els Però està diners. bé, està ben Sí. tirat. Sí, Aquest fa gràcia. li vaig tirar like. per això, sí. Hi ha algun altre no tan majo com
el Daniel Loque Peinado, que diu, tacaño. Que justament jo sóc el contrari de Tacaño, però bueno. El Daniel potser és de jo què sé, Extremadura. Sòria. Sòria, saps? Allà... Val. I ara entrem en... Hi ha hagut molts comentaris queixant-se de que el Bento ha dit bro. Sí. Val? El primer, val? Una persona que diu, correcte, però bro? En sèrio? Està molt trist, Xba? Sí. Xba està molt trist. No, estic matant la llengua. No, però que hi ha hagut bastanta gent ofesa Sí, perquè molta. el Bento va dir bro. Sí, però no ofesa. No. Aquest tio està trist. No està ofès. Decepcionat. Val? Sí. Següent comentari, l'alarma Fantasy. del fantasia. Perdoneu. Gimbernauta que diu, d'acord amb tot fins que has fet servir bro, tinguem barba. Senyor Gimbernauta, t'he de comentar que tinc barba des dels 15 anys, per tant, no trobo, sincerament, no trobo que sigui un comentari correcte per part teva. Gimbernauta, tio. Gimbernauta, tinc barba des dels 15 anys, em sap greu que tingui barba, perdona. Arribo a fer el clip jo. O sigui, jo arribo a dir el que tu vas dir i vamos. Jo dic bro Tu dius broma. 3 cops per frase. Et maten. Em maten. Següent, a veure. Següent. El Jordi 10 SF, que diu, anaves bé fins que has dit bro. Automàticament el vídeo s'ha convertit en una merda. Que dramàtic. Hi ha molt Això drama, és el que tio. més gràcia fa. Però que és un vídeo molt normal. Molt normal. El tio És el de la queixant-se- Casa de Papel, aquest tio. No me jodes. No. Tu. S'assembla que flipes. Tu, hi ha un que no l'ha posat el Pep, perquè jo l'he vist, els que ha posat, que és un senyor que segurament era cinturó negre, de qualsevol cosa, no sé de què, però era cinturó negre i El professor coach. de no sé què. Li vaig comentar, sí senyor. Perdona, no volia dir-ho. Sorprèn molt, L'esquin no falla, però molts cops. Sí. sorprèn molt a l'enfado perquè hagi dit bro, el Sí. Bento, en meitat del vídeo. Sí. Queda només l'últim? No, queda un altre. A veure. El Domènec Salvador diu, bro? Que ridícul. Mira, el Domènec Salvador, és que és l'esquin. Val. És l'esquin. N'hi ha dos més. Sí. Aquest em fa molta gràcia. Un el DJ David Klein diu, a mi me llama bro y se queda sin bizum. Però no entenc. Hòstia. Aquest és No molt bo. entenc. Per dir bro. El voleu comentar? Bueno, no. L'últim és el més bo de tots. És Aquest- el més bo de DJ tots. David m'ha fet gràcia, Sí, aquest em fa gràcia. Sí. I aquest és L'últim, molt fora de un lloc. moment, no sé si és ofensiu per mi o el pavo retrasat. Una de dos, ja veureu. L'últim és molt bo. El següent, Ara aquest. jutgem. Sí. Aquesta última persona que ha comentat, Heisenberg, diu, dir bro amb 40 tacos i un cor trencat. Com que 40 tacos? Un moment. T'han fotut 40 Hi ha hagut un tio, un tio havia posat 30 anys, i dic, bueno, va, mira, en tinc 25, Va, estàs allà. li vaig comentar, li vaig dir, en tinc 25. Clar. Però que tinc Però- 20... Però aquest de 40 ni em vaig atrevir. Però amb 40 No em vaig ni tacos, atrevir a comentar-li, perquè vaig pensar, tio, estàs molt desfasat. Sí, per favor, estàs molt desfasat. Però jo crec que el pitjor de tot se l'han portat al pobre Heisenberg, que deu ser algú que ha mirat el vídeo realment veient un tio de 40 anys dient bro. I A mi clar, se'm cau se el li ha món també. caigut el món al A terra. mi se'm cau el món. Jo veig un tio allà dient bro amb 40 i sí que ho comento. Però una mica, un moment. Vols dir que realment... No, Mira un moment. Jo crec que no, ho ha jo pensat. de tu no ho pensaria. Però clar, aquest tio, jo què sé, Ha vist un tio amb 40 anys i ha dit, bro. El bro, gran problema que té aquest home és que pensa de veritat, no sap veure... O sigui, sembla com els xavals que jo portava al cercle, que els de futbol petitons, que els hi preguntava quants anys tenia i em deien que 1000. Saps? Però no mateix. jo crec que deu tenir 12 anys, Bueno, a Heisenberg. mi ara em costa molt distingir els adolescents de Sí, però la tu meva saps si edat. tinc 40 anys o menys? Sí. Vale, doncs aquest... Sí, sí. El Heisenberg no. No, però això, de petit veies molt clar qui era més gran. Però Ara ja ara no tant, cada cop menys. 22, 3, 4, 5, 6, 7, els foto al mateix Tu, saco. Aquest comentari és molt bo. És molt Dir bo. bro amb 40 tacos. Sí. És I un molt cor heavy. trencat. També a part està d'això- trist. També està trist. Sí, Ja sí. està, fins aquí la secció. Molt bé la secció, Pep, m'ha agradat. M'ha agradat fer review de comentaris. L'última és la teva, Mario? Sí, La fem o la guardem? No sé, com vulgueu. Hi ha gaire cosa específica per la convidada? No. No, la podem deixar pel següent, perquè ja portem 1 hora i 20 i així ja... Molt bé. Doncs perfecte. T'ho has passat bé, Mireia? Molt bé, sí, aquí Sí. de xerramega. Guai. Pues, regalito. Ai, Saps què És és? un una detallet. tasseta. Sí. És celo pel Tu, cotxe. l'hauríem de posar com en una caixa diferent, perquè Sí. no es vegi tant. La penya ja sap que és una tassa. Bueno, m'ho he suposat, sí. Sí, sí, sí. Evidentment. sí, sí. Ui, ui, ui.
Són guai. 10 euros. Molt bé, sí. Sí. No, El Bizum, bro. el Bizum, Però bro. no diguis No, bro. deixar-ho por ahí. Bueno, Moltes penya. gràcies. No, home, no, a tu per venir, un dimarts, dia 10, diria, efectivament, a les 8 de la nit. O sigui, és una hora... I no és influencer a 100%, saps què vull dir? Clar. Ja, que Vull dir que demà- tu demà has de treballar igual que a vegades aquí ve cadascun que li Però tu pela. també demà has de currar, eh? Jo també, sí, sí. Clar, però avui no has I fet el que tots. havies de fer d'influencer, eh? No, Bueno, però està treballant, passa està res. aquí... ja Que veus. ho va fer ahir. Clar. I ja està. Molt bé, doncs Mireia, gràcies per haver vingut, de A veritat. vosaltres. Familiars, com sempre, ja sabeu, subscriviu-vos, seguiu a la Mireia a tot arreu, que tindreu les xarxes que el Mario us les posa sempre. No ho sé. No, ara no he dit jo. No, He dic dit el a baix, Miqui. dic a baix. Ah, sí, a baix, sempre. Ah, sí, sí. sempre. Sí, sí. I res, ens veiem la setmana que ve, familiars. Ciao, que vagi bé. ciao, ciao. Sí, molt